Els noms són paraules que denominen les persones, animals o altres coses. Hi ha tres tipus de noms: propis, comuns i abstractes. Comuns. Denominen a les persones en un grup general de persones, animals o altres coses. Propis. Són les paraules per distingir les persones, animals o altres coses de d'altres. Abstractes. Paraules que no es poden ni tocar ni veure. Singular, plural. El singular és quan parla d'una única cosa i el plural és quan parla de dos o més coses. El gènere. Femení és per les dones i el masculí per els homes. L'apòstrof. L'apòstrof és la paraula que té l'apòstrof té que tenir la, le, li, lo, lu o h. El verb és una paraula per les seccions. L'adjectiu. L'adjectiu és la paraula acompanyada del nom i de la qualitat de la bona paraula. Concorda amb el nom és a dir que té el mateix gènere i el mateix nombre. El cel blau, la faldilla blava. D'una terminació són invariables mateixa, forma per masculí i femení. Un dia agradable, una tarda agradable. Pronoms, definició. Són paraules que substitueixen un nom. L'Antoni va anar a comprar. Ell va anar a comprar. Tipus. Pronoms. Poden ser pronoms personals, forts o tònics. Pronoms personals, febles o atònics. Els pronoms personals forts o tònics. Els pronoms personals forts són tònics. Es pronuncien sols. Nosaltres hem treballat moltíssim. Persona. Primera, segona, tercera. Singular. Jo, tu, ell, ella. Plural. Nosaltres, vosaltres, ells, elles. Pronoms personals febles o àtons. Els pronoms personals febles o són àtons i es pronuncien juntament amb el verb que acompanyen. Plural. El, us, davant del verb. Els, us, els, les, o, els, es, el, i. Darrere del verb. Nos, vos, los, les, os, los, se, ne, i. Un comunillet. Què ha estat això? S'ho m'ha utilitzat? Els noms són les paraules amb les quals anomenem les persones, els animals i les coses. Què vol dir això? Soy la bruja del conde que s'esconde. I jo sé què vol dir això, però com em fa mandra explicar-t'ho, tinc un pen amb el que, si tingués un ordinador,
Mira que posaré? casualitat que hi ha un. Ah, pues venga. Hola, guapo. Que coses tens aquest fet, no? Sí, moltes coses. És que jo treballo molt. Interessant. Sí, no? Però... això són els noms. Però com em fa mandra explicar-t'ho, faré aparèixer a un barrufet que m'ajudarà a explicar-te això. 1, 2 i 3. Hola, Hola. tu seràs? Esa que m'ajudarà a llegir això. Hola, Rufet. Hola. Vinga, posa't allí i comencem. Hi ha molts tipus de noms i ara els explicaré. Hi ha noms comuns. Exemple, home, taula, perruca, piràmide, etc. També hi ha noms propis, com per exemple Víctor, Eivissa, Albert, Amèrica i aquests noms. S'escriuen en mayúscula. Quasi totes les paraules tenen masculí i femení. Hi ha algunes que serveixen pels dos gèneres, per exemple, dentista. Hi ha noms concrets i abstractes. Amb els concrets designem una cosa real. Exemple, estoig, ordinador, i els abstractes són les coses que no poden veure ni tocar. Exemple, dolor, assertivitat, alegria, fam, també estan. Els noms comptables i no comptables. Els comptables són els que es poden dir en plural: pissarra, estoig, llapisos, taules, etc. També estan els no comptables. Exemple, aigua, llet, suc, principalment líquids. Molt bé. Bueno, i ara, què podem fer? Jo sé una cosa que vosaltres no sabeu. Quina cosa? El que és l'adjectiu. I què és això? És la paraula que acompanya el nom. A veure, per exemple, la bruixa dolenta, el conillet bonic, i acompanya amb el plural o el singular i amb el gènere. No seria la bruixa dolent, això no queda bé. Doncs l'adjectiu és dolenta. Ho enteneu? Sí. Hola. Hola. Aquest capell roig. Hola. Hola. De què esteu parlant? Pues de la teoria de català, per ara de l'adjectiu i dels noms. Tu saps alguna d'això? Sí, jo sé l'apòstrof. I què és l'apòstrof? L'apòstrof és una coma enmig de dues paraules que formen una paraula com m'agrada, I on està la coma? Amunt de les dues paraules. No els dius alguna més? No. Bueno, tu no tenies una amiga? Ah, sí, la de la perruqueria. Sí. Hi ha que parlar amb ella, perquè ella sap una cosa que ningú de nosaltres sabem. A veure, doncs anem a trucar-li. Hola! Hola! Ara volem saber el que és un verb. Jo no podeu veure el cabell perquè és molt bonic i els vostres ulls s'agradarien. Però el que vull dir és que un verb és una acció que fa qualsevol. Per exemple, córrer, nedar, menjar... Això són accions, com parlar,
Ja està, no hi ha més que dir sobre el nomer. Adeu! Teniu alguna pregunta? No. No? Vinga, adeu! Adéu. ¿Quién es ese? I el Berrufet no tenia un altre amic Sí, yo no que tenía treballava a on? Era secretari. Era secretari. O algo así, ¿no? Anem a cridar-li, trucar-lo. Ahora. Ai, hola, bon dia. M'heu pillat aquí treballant, però, bueno, us explicaré què són els pronoms. Els pronoms és una paraula que substitueix a una altra, com per exemple, l'Antoni és granger. Doncs pots fer, ell és granger. I el mateix en plural. En Vicent, en Marc i en Joan són grangers, però pots dir, ells són grangers. I això és tot. No hi ha més coses. Adeu! Adeu! Bueno, I això és tot el que hi havia que explicar, no? sí. Pues moltes gràcies. Y ya está. Hola, anem a fer un poc de teoria català i començarem pels noms. Els noms són paraules amb les quals anomenen persones, animals, objectes, països, etc. Els noms tenen gènere i nom. Classes de noms. Comuns. Designen coses d'una mateixa classe. Exemple. Taula, porta, cadira, etc. Propis. Són noms que anomenen una cosa diferent per diferència la de les altres. Exemple. Eivissa, Jordi, Madrid, etc. Individuals. Designen a un sol element. Exemple. Jugador, persona, etc. Col·lectius. Designen un conjunt d'elements. Exemple. Equip, gent, etc. Concrets. Anomenen una cosa que es pot tocar. Exemple. Aigua, taula, etc. Abstractes. Anomenen coses que no es poden tocar. Exemple. També que no es poden veure. Al·lèrgia, dolor, por, etc. Comptables. Són coses que es poden comptar. Exemple. Llapisos, pomes, etc. No comptables. Coses que no es poden comptar. Exemple. Sucre, sal, aigua. El gènere masculí i femení. Masculí. El, els. Femení. La, les. Nombre. Singular i plural. Singular, una cosa. Plural, dos homes. Com vulgueu, està gravant. L'adjectiu és la paraula que acompanya el nom i ens diu una qualitat. Les qualitats que ens diu el nom poden referir-se a l'adjectiu, poden referir-se al color, a la forma, a la mida, al caràcter i a l'estat. Concorda amb el nom, és a dir, té el mateix gènere i el mateix nom. Exemple, el cel blau i la faldilla blava. Poden ser
de dues terminacions. Varien de forma segons siguin masculí o femení. Un matí llarg, una jornada llarga. D'una terminació. Són invariables. Mateixa forma per masculí i femení. Un dia agradable, una tarda agradable. El verb és un verb. El verb és la paraula que ens indica una acció del subjecte. Classificacions, models, conjugació, temps, mode, persona i nombre, formes no personals, aspecte. Què és l'apòstrof? L'apòstrof és el signe ortografia que s'usa per a indicar la superficie d'una vocal. S'utilitza en els casos següents. L'apostrofia dels articles és el, la, en i a, i na. Exemple, l'avi, l'amic, l'anglès. Els pronoms. Què són els pronoms? Definició. Són les paraules que substitueixen el nom. Tipus. Uns fons o àtoms, dos febles o àtoms. Fons o àtoms, persones, una, dos, tres. Singular. Jo, tu, ell. Hola, amiga. Avui a classe m'han explicat coses noves. Ah, sí? ¿Me las podrías ir y enseñar, por favor? Clar que sí, comença així. Jo també les sé, eh? I jo? Bé, pues enseñármeles. Ok, comencem per els noms. Els noms són les paraules amb les que anomenem a les persones, animals, sí? Coses! Aquí estas son las clases de noms, no? Sí. Comuns o propis, individuals o col·lectius, concrets o abstractes. Amb els noms comuns anomenen les coses que hi ha moltes i els propis les que només hi ha una, com Andreu, la lluna, etc. Ara jo explicaré el gènere que és així. En alguns noms li canviem les dues últimes lletres o més. L'última, l'auto. I a vegades, si és femení, li canviem la paraula, com toro o vaca. A jo m'agrada més el nombre, així que m'explicaré jo. Poden ser singular o plural. Plural és si és més d'un i singular si és un. És per escoltar els noms propis i comuns, però no és el mateix. Ara toca que jo li explique els noms concrets, que anomenen a coses reals i en concret. Els noms abstractes anomenen a coses que són reals però no poden tocar com alegria i por, etc. Ara me les heu recordat, jo també les sé. Em toca? Sí, tranqui. Ok, el adjectiu és la paraula que acompanya el nom. Ara em toca dir l'apòstrof. L'apòstrof és com un petit guionet cap a baix que es posa quan la següent paraula comença amb una vocal. El verb és la paraula que s'indica una acció. Em toca ja? Sí, Noelia. Pues jo explico els pronoms, que és el que més m'agrada. Els pronoms són les paraules que substitueixen un nom. El joc es juga així. Si caus en una escala, tens que pujar, i si en un tobogan, tens que baixar. I aquí tenim cartes que són sort i recte, que aquí estan marcades. I també quan hi ha un color que posa el verd, l'apòstrof o el nom, o hi ha més, tenim que agafar una pregunta i respondre-la bé i si no, no podreu avançar.
responder. Indira, 2 segundos. 1, 2. Aquí. Son variables.